Y mientras yo sea presidente del gobierno, nadie romperá la unidad de España. Nadie. La meva posició enfront a l'independentisme? Jo crec que sí, que ha canviat una mica, sí. Del 0 al 10 pot ser independentista 1 i 0 més i ser 2, no? O 0 a 8 i passar a ser 9. Bé, jo possiblement sigui una mica més, però no de 8 a 9, sinó que estaríem en una banda més baixa, sí. Jo m'he sentit sempre independentista i catalanista. Sempre hi ha hagut moments en què la cosa estava més tranquil·la, no? La convivència amb Espanya i la posició del govern central doncs, feia que tot fos una mica més tranquil, no? Però últimament sento que hi ha una manca de respecte increscendo cap al que significa la cultura catalana, el que significa ser català. Bueno, la cosa de l'independentisme ha canviat una mica en funció de cada vegada que he vist més putejat per Madrid, ha augmentat el meu independentisme i en aquests moments estem al súmum del tope. Estos 20 años que estoy ahora aquí, necesariamente he vivido un poco digamos, la alma catalana. Pero en los últimos años yo he vivido un creciente deseo de liberarse de lo que yo he visto también en realidad, falta de inversiones, carreteras 10 años sin terminar, impuestos aquí, ataques políticos allá, la política de Madrid. Yo no soy partidario de la independencia, pero soy partidario de que el pueblo vote a ver qué es lo que quiere. Y una vez que vota el pueblo, yo me acepto la mayoría con mucho gusto. No em sento més independentista ara que abans. Potser els últims aconteixements pot fer que tinguis el tema més present, però independentista em sento igual. Estamos ante una jornada de propaganda política organizada por fuerzas partidarias de la independencia y carentes de cualquier tipo de validez democrática. La consulta hubiese sido buena si se hubiese hecho legal y que la gente pudiese votar. Así, pues es todo dudoso y todo está lleno de incertidumbres. Los voluntarios son gente, digamos, legal a la hora de afirmar si es válido el voto o no es voto. Pensando que en Escocia se ha hecho que es salado, ¿por qué aquí no se puede hacer? Si es legal, da lo mismo. O sea, lo que es lógico y lo que es legal se puede cambiar. Y si hay un deseo por parte de un pueblo de que quiere votar, coño, no se les puede negar. Esto es lo mínimo en democracia que podemos pedir. Què hem de tenir en compte, la legalitat catalana o la legalitat espanyola? La legalitat espanyola sempre la tindrem en contra. Llavors, si agafem aquest punt de vista seria il·legal, però és que jo crec que no hem de tenir en compte la Constitució, és a dir, aquí ens hem de regir la legalitat catalana i bàsicament el que vol la gent. O sigui, les lleis, al cap i a la fi les fem la gent. Il·legal? Per què? Que me consultin a mi el que jo vull? Això és il·legal? Des del punt de vista constitucional no era legal el primer plantejament. Des del meu punt de vista, de si èticament o per sentit comú hi havia algun problema per fer aquesta pregunta, doncs no. Si ahora una realmente aplastante mayoría quiere o dice sí, yo creo que entonces se ven obligados a celebrar una consulta de verdad. Y ahora viene el problema, que ya sabemos, una consulta según Madrid es ilegal
Entonces esperamos hasta que ellos tienen ganas de cambiar la Constitución y legalizar una consulta. No lo creo, lo van a hacer largas como han hecho ya siempre. Entonces tiene que ser de otra manera, de ilegal y punto. Creuant voreres, pujant al tren, sents el que esperes quan parla la gent. És màgic, és meravellós, que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. No crec que ara mateix hi hagi una cortina de fum prou gran com per tapar això. Vull dir, realment manca una política social tant aquí com a l'estat espanyol. Si el moviment de la consulta hagués vingut des dels polítics, es podria sospitar que fos un moviment de distracció. En estos momentos hay tal amalgama de cosas que quién puede asegurar que se tapa. Si es que lo que es real es real. El deseo del pueblo catalán de votar está claro. Las corrupciones están claras. ¿Qué tapa? Una cosa a otra. Si está todo manchado. La consulta en alguns moments es pot haver utilitzat com una cortina de fum davant de les retallades, però això passa en tots els nacionalismes, és a dir, el nacionalisme espanyol utilitza anar en contra de Catalunya en rèdits polítics i aquí es decideix treure una notícia o un titular quan segurament hi haurà hagut una retallada o una privatització. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. Como ya se dice en Alemania, también hay ciertas autonomías como los Bayern y los Badensers, como yo. Estamos dos pueblos diferentes, pero una administración central ha podido dejar cada uno su libertad con un sentido común. Pero como esto no es el caso del España conquistador, ha salido lo que ha salido. Si aquí haguéssim tingut el concert basc o les mateixes possibilitats de gestió econòmica dels bascos, encara amb una llengua també pròpia com tenim i molt més estesa que la tenen ells, i es hagués reconegut tot això i no també tirant llenya al foc des de totes les bandes, jo penso que ara potser no estaríem en aquesta situació. Crec que hi ha hagut, depèn de qui ha estat en el govern, hi ha hagut atacs permanents a la cultura, a l'economia catalana, i a més d'haver-hi una resposta dialogant o cooperativa, doncs ens hem trobat sempre amb respostes que el que permetien era el creixement de l'anticatalanisme i del permetre i d'anar sortint cadenes i periodistes i gent que l'únic que fomenten és la no convivència, la no cooperació i la no entesa. Fins al punt que un senti que el fet de parlar català és un extremista, que aquí ens estan educant de petits per anar amb la barretina i la falç tot el dia cridant contra els espanyols. Vull dir, qualsevol persona que conegui Catalunya des de dins sap que això és totalment fals i que Catalunya ha estat sempre un país d'acollida i de convivència i realment no estem parlant dels catalans amb els dos cognoms d'aquí i tal, no? Vull dir, no, estem parlant d'un sentiment del poble català, tant hagin vingut d'aquí o d'allà o tinguin els pares d'aquí o d'allà. Estem parlant d'un atemptat contra la cultura catalana que ha estat, si no respaldat, permès pel govern durant aquests últims temps. L'atac a la llengua, atac a que si les escoles, que si l'economia no sé què, que si el terme de nació. I em sembla que històricament arribar a discutir que els catalans puguem sentir-nos amb una identitat de nació, voler discutir això i voler atacar això, doncs no deixa espai per gaires respostes més. I quina té que ser l'actuació diferent per part d'uns que ni ens volen, ni ens han volgut mai, el que m'han fet més savi.
M'han fet més savi perquè sense haver estudiat quasi fins als 13 anys i prou, parlo 5 idiomes, segons ells. Català, castellà, mallorquí, valencià i la pau, 5. Els hi haig d'agrair. El sí sí va a ganar y yo voy a votar sí sí porque también estoy convencido que es la única solución al panorama. ¿Qué vamos a hacer ahora? No, seguimos igual. ¿Tú crees el comportamiento de los últimos 30 años con este susto que ya hemos creado los catalanes, bueno, yo hablo nos porque me siento realmente partícipe en esa necesidad de formar el propio Estado? Jo crec que, evidentment, si arriba, acaba del nou una pregunta, guanyarà el sí, sí, entre tota la gent que hi vagi, perquè, evidentment, serà la gent més s'ha mobilitzat, la gent més conscienciada, i també fins i tot gent que potser estem amb aquest grau que dèiem d'independentisme més tebi, els tebis, o les terceres vies de les que parla l'Antoni Puigverd. Hi ha molta gent que en aquest tipus de pregunta, en aquest tipus de consulta del 9N a la segona, doncs votaria que sí, sí. Si ens deixen anar a votar el dia 9, ja aniré. El meu vot, com sempre que he anat a votar, és un vot secret. No ir a votar si no son las votaciones hechas con toda la legalidad democrática. Sí, rotund. Tinc hasta el gorro ja d'aquesta gent, home, que se'n vagin, per on vulguin, però que no m'emprenyin, adeu. Bones tardes. Carretera i manta, que es diu, no? I el meu vot serà sí, sí, perquè actualment opino que la sortida a una millor convivència entre Catalunya i Espanya és que els dos ens mirem i ens tractem com a iguals i no hi hagi un domini d'una per sobre de l'altra. I crec que el millor futur que podem tenir és conviure com a veïns o, en tot cas, tindre una relació des de la igualtat i des del respecte mutu. I això només passa per ser un estat, independent si pot ser, i que escolli el seu futur i la seva decisió i amb qui i com vol estar en cada moment. Hi ha hagut molta gent que ha vist que era un carreró sense sortida de l'estat espanyol. Llavors, l'única via que ens queda és la independència. Sincerament, crec que és un tren que ha començat a caminar i que és molt difícil que el puguin parar. Debo decir que hemos asistido a un profundo fracaso del proyecto independentista. Lo que ha ocurrido el domingo en Cataluña no ha sido una votación democrática. La diferencia, frente a otras movilizaciones, y lo que le confiere una gravedad especial a este simulacro, es que se ha llevado a cabo incumpliendo las resoluciones del Tribunal Constitucional.